la presó. És tan preciosa. La mira amb aquell vestit blanc i sap exactament l'efecte que provoca en cadascun dels homes que es creuen amb ella. El cabell ros, la mirada blava i un cos delicat que té en la justa mesura cadascun dels seus grams. I fa por que se li escapi, i fa por perdre aquella bellesa que no sap ni com està al seu costat. Una dona sencera, difícil de fer de tinta i impossible de fer de cera. La dona exacta, la dona perfecta. Ho sap. Altres vegades s'ha trobat amb la bombolla de saber tocar i quan ha volgut caçar-la, ha patat. Els cercles perfectes tenen el seu final. Per això els cialats seran el seu aliat. Avui fa una setmana que, com en el conte de Hansel i Gretel, ella plena de dolçor l'estómac de la dona perfecta, intentant que el volum envaeixi el seu cos. Vol que deixi de ser una dona desitjada per passar a ser única i exclusivament el seu amor. Bé, la música que sentiu de fons és d'Anselm Garcia. No apareix en vídeo perquè ell no ha volgut aparèixer, però en el link us deixo una drecera per tal que pugueu escoltar la seva música. Si cliqueu allà li podreu veure la cara, que sempre fa gràcia, no? Veure la cara de la gent. També la foto que acompanya aquest conte, o la foto que va inspirar aquest conte, és una foto de Eutiches 33, també us deixaré el nom posat perquè és un nom una mica estrany. És una foto que em va deixar a Toni fa ja temps per Instagram. I bé, espero que us hagi agradat, que us hagi fet pensar. La idea d'aquests contes és que puguem pensar, que puguem somriure, que puguem donar-li un parell de voltes, no, a les coses. I si us ha agradat, només si us ha agradat, doncs, i no em seguiu, estaria bé que em seguíssiu, perquè potser la setmana que ve teniu un altre conte que també us agrada, us fa pensar, o us fa somriure, o potser fins i tot us treu una llàgrima. Moltes gràcies per escoltar-me i fins la propera.